Aquesta és una opinió molt personal. Trobo que quan una persona ocupa una alta responsabilitat política, social, cultural o econòmica, no pot adreçar-se al conjunt dels seus representats per dir-los que es va pensar la seva continuïtat en tal responsabilitat. El lloc que ocupa l'obliga a continuar o a deixar-lo estar d'un dia per a un altre. Sincerament pense que aquesta proposta que va fer ahir per carta a la ciutadania el màxim representant polític de l'Estat és una situació, si més no, anòmala, perquè, clar, mentre que s'ho pensa, tot l'aparell de l'Estat està en situació de pausa. El camí és ben sabut. Si no ho té clar, però està convençut de l'atac que està patint ell i la seva gent, de la innocència sobre les acusacions que li encolomen, ha de plantejar una moció de confiança, ja que no pot dissoldre les Corts. Però, a més, ha de saber que ha de barrar-li el pas als qui el volen tombar.